A la pista de la discoteca Louis Vega de Calafell, un grup de falcons, que és un espectacle en la línia dels castellers, per entendre'ns, els falcons del Cava, patrocinats per la jove confraria del Cava, esclar, va obrir amb les seves torres humanes la festa d'elecció de la Miss Internacional, que al llarg d'un any identificarem amb el vi espumós de Sant Sadurní i rodalia. Veritablement, va ser un pomet de noies molt internacional. 2 ucraïneses, una canadenca, una italiana, una franco-catalana i una argentina, Marcela, 1,80 m d'Argentina, que a la fi es va endur el títol davant de l'ucraïnesa Victòria, primera dama que es diu Aquí la bellesa de l'Est. I de la barcelonina Mari Carmen. I si una ucraïnesa va quedar primera dama a l'elecció del Cava, una russa, Nelly, va quedar primera dama també a l'elecció de Miss Atlàntida, que ja a punt de dia s'ha celebrat a la popular discoteca de Sitges. Segona dama va ser Edita, una polonesa. I tremoleu, noies del país, que arriben les dones de l'est i venen a arrasar. Però el títol, que inclou un contracte d'1 any per treballar de model, se'l va endur Pilar Pérez, 18 anys, de Valls. Títol, diners, banda i ram de flors que li van entregar l'humorista Fernando Esteso i aquest periodista que us parla. M'oblidava que primer s'havia escollit Mister Atlàntida. Va guanyar José Amo, de Vilanova, que va rebre el ram de flors de les mans emocionades de la televisiva Rosa Cornet.